Bones a tothom, soc l'Ivan, una altra vegada per Toca'm-la.cat, continuant una miqueta amb aquests vídeos didàctics, pedagògics d'aquest gran instrument, la bateria. Avui el dedicarem una miqueta, aquest vídeo, a començar a parlar una miqueta del funk, d'aquest estil que la línia del funk i el rock està una miqueta desdibuixada. Quan a bateria no sabem ben bé si estem fent rock, si estem fent funk. Per què? Doncs perquè hi ha cançons de rock que poden portar un ritme més aviat de funk, amb subdivisions de semicorxera de funk, i hi ha cançons de funk que porten uns ritmes de rock supersenzills. I una miqueta el que varia és la intenció, la manera de tocar-los. En tot cas, fem una miqueta de repàs d'aquell ritme bàsic de rock que ja havíem après en un dels primers vídeos. El ritme de rock, que consisteix en anar portant el Charles a corxeres, i pels que ja sabeu una miqueta de música o ja heu treballat amb l'altre vídeo, consistia en anar pensant en grups de 8 corxeres. 4 pulsacions de negres, a 2 corxeres cada pulsació, surten 8 corxeres, i ens sortia això. Les 8 corxeres que omplen un compàs. Llavors hi posàvem, anem ràpid, hi posàvem un bombo a la pulsació 1 i un bombo a la pulsació 3, i sortia això. I llavors afegíem la caixa a la pulsació 2 i a la pulsació 4, i sortia el ritme de rock típic, que era això. Vale, estem fent molt a poc perquè se senti tot bé i s'entengui tot bé. Llavors, el funk. Per començar a fer una miqueta de funk hem d'explicar una miqueta en què consisteix. El funk, la principal diferència amb el rock és que hi ha una miqueta més de riquesa rítmica, hi ha una miqueta més de cops, sobretot de bombo i caixa, que enriqueixen el ritme en relació al rock. Llavors, afegirem un cop, un sol cop que ja li comença a donar aquest caràcter més de riquesa. Aquest cop el posarem amb la caixa, amb la mà esquerra, i el posarem just després de la última caixa, a la 4a pulsació. Ara ho aniré fent l'exemple perquè ho entengueu millor. La cosa seria afegir aquest cop de caixa entre 2 cops de Charles, just al mig entre 2 corxeres de Charles. Ho faig ben a poc. Si us hi fixeu, he afegit aquest cop de caixa just després de l'últim Charles. De manera que quan tornem a arrencar el ritme, quan continuem i repetim el ritme, quedarà combinat amb el bombo que ve just a continuació. I quedaria, si el faig un parell o 3 de vegades, quedaria així la cosa. Sí, això seria... És el que us deia abans, hi ha cançons de rock que ja poden portar aquestes subdivisions de caixa entre cops de Charles. Hi ha ritmes de funk que poden no portar-los perfectament. D'acord, anem a col·locar aquests cops de caixa intercalats en diferents posicions. Per exemple, aquest el posarem després de la primera caixa, entremig dels 2 Charles de la segona pulsació, i quedaria això. Hem fet el mateix, però canviant-ho de lloc. I ara poso aquestes caixes intercalades en les 2 posicions, a la pulsació 2 i a la pulsació 4. Quedarà encara una miqueta més farcit. Així, a poc no sembla ni rock ni funk, i tampoc sense acompanyament d'altres instruments costa bastant d'imaginar. Si ho fem més ràpid, agafa una miqueta més de rotllo la cosa. Molt bé. Si encara hi afegim, a part d'aquestes caixes intercalades, li donem una miqueta més de riquesa de bombos, que no sigui només el bombo de la primera pulsació i el bombo de la tercera, encara ho enriquim una miqueta més. La cosa és més funk. Som-hi.
A partir d'aquí, doncs és una miqueta qüestió d'investigar, d'anar provant de posar aquestes caixes en diferents posicions. Encara podríem posar-la en més llocs, per exemple, no només a la segona i a la quarta pulsació, sinó també a la primera i a la tercera, que és espai de bombo, diguéssim. En el rock sempre primera i tercera és territori bombo i segona i quarta és territori caixa, però podem trencar amb això i encara fem que soni més funk. Per exemple, si us hi fixeu, a vegades, a l'haver posat ara caixes intercalades a la primera i a la tercera, també n'he posat a continuació a la segona o a la quarta i han quedat aquest parell de caixes intercalades seguides. Catu, catu, ca. Això segur que ho heu sentit també a moltes cançons de rock, però també és tema funk. Ja us deia que aquesta línia està una miqueta desdibuixada. Anem pels bombos. Els bombos també els podem intercalar entre aquestes parelles de charles. Per exemple, una manera molt senzilla d'intercalar aquests bombos és fer exactament el que hem fet al primer exemple. És posar un bombo intercalat just al final del patró, després de l'última caixa. I sortiria això. Aquest exemple que us he fet ara és una miqueta difícil. Per què? Doncs perquè aquest últim bombo que hem intercalat va just enganxat amb el primer bombo del patró rítmic quan tornem a repetir-lo, quan tornem a començar. Per tant, hi ha d'haver dos cops de bombo bastant seguits. És aquesta cosa que he fet abans. Si es fa a poc, no hi ha cap problema, surt. El que passa que costarà una miqueta arribar-lo a fer ràpid. Més intercalades de bombo. Ara ja no cal que us vagi exemplificant cadascun dels exemples. Simplement és, com deia abans amb la caixa, anar jugant, anar posant bombos intercalats a la primera, a la segona, a la tercera o a la quarta. Faig un petit exemple, intentaré no moure les caixes, només mantenir caixes al 2 i al 4. Per exemple, he estat mantenint la caixa al 2 i al 4 tota l'estona, ara se m'han escapat una al final, perquè ara ja ve el libre albedrío, la intercalada, la interposició de bombos entre charles i de caixes entre charles. I aquí ja jugar, intentar jugar. Sempre recordeu que els ritmes sempre surten millor a poc quan es comença per després agafar velocitat, això és molt important. Disparo una miqueta de barreja de bombos i caixes intercalades. Som-hi! Per exemple, i el que deia abans, quan ja ho tenim treballat a poc, hem de provar de fer-ho ràpid, perquè agafa més bon rotllo. I ja ho sabeu tots els que heu remenat la bateria, tocar la bateria tot sol, estudiar la bateria tot sol té el hàndicap de no disfrutar-ho tant com quan ho fas amb altres músics. I a vegades la velocitat és el que ens dona aquest punt de fer-ho una miqueta més divertit. Vaig per això, per aquest funk rapidet amb riquesa rítmica quasi completa. Una cosa important, si us heu fixat, el charles
no l'he variat en cap moment. Tota l'estona he estat portant el Charles a Corxeres. Seria tot un altre episodi, tot un altre apartat, variar el Charles, que el Charles també col·laborés en fer una miqueta de contrapunt, fer una miqueta de riquesa de funk. Disparo. Per exemple. I ara, hem estat tota aquesta estona centrats molt en el patró de funk, en la riquesa rítmica que fan aquestes interposicions de caixes i bombos, però ens hem oblidat de tota la part de break, la part de feel, la part de què fan les timbales dintre del món del funk. Aviam, estem una altra vegada amb el mateix. Rock i funk estan allà en la línia una miqueta estranya. Si no hi ha un acompanyament d'altres instruments, si no hi ha una guitarra amb distorsió o una guitarra de funk, no sabem ben bé on estem. Faig una petita, curteta demo d'aquest funk, amb breaks que li podien encaixar bastant dintre de l'estil funk. Som-hi! I ja per acabar, un altre element de la bateria que no hem explotat avui a l'hora de parlar del funk, el ride, el plat rítmic de la bateria. És molt important dintre del món del funk perquè suposo que ho sabreu que el ride és un instrument que bàsicament té dos timbres diferenciats, el cos, que és la part central, i la campana. I amb el funk mola bastant aprendre a jugar amb aquests dos timbres, dintre d'un patró rítmic de funk. Llavors, una petita demo més, perquè veieu de què va això del joc de timbres del ride, i haurem acabat amb el funk. Encara ens quedarien moltes coses per parlar del funk. Per exemple, el que us he comentat abans de les variacions del Charles treballat d'una altra manera. I encara ens quedaria també veure una cosa que ja us he comentat, que és que hi ha ritmes de funk super senzills i super matxacons i que l'únic que fan és intentar fer caminar la cançó. Però jo crec que amb això ja en tenim bastant per haver entrat en l'apassionant món del funk. Recordeu, toca melons i toca melones, toca melar.cat. Tócamela, tócamela, tócamela para principiantes, tócamela como me la tocabas antes, tócamela.